Sí, la primera pregunta en relació a l'escoleta infantil. En les últimes setmanes hem sigut coneixedors de les deficiències existents en la gestió que està portant-se en l'escoleta infantil La Torreta, una escoleta pública, la gestió de la qual està delegada a una empresa externa. Aquesta mateixa setmana un grup de persones usuàries de l'escoleta han presentat un escrit on posen de manifest aquestes mancances i demanen que es prenguen mesures per tal de resoldre-les. L'escrit, amb registre d'entrada 640, exposa en síntesi els següents punts. Mostra el descontent per la informació rebuda, o més bé no rebuda, que s'aporta a les famílies, les quals han demanat en diferents situacions el projecte educatiu, com es remarca el reglament de funcionament de l'escoleta aprovat per aquest plenari, hauria d'estar a disposició de les famílies. Mostra el descontent per la falta d'equipament, entre d'altres mobiliari, material de pati, material de joc, els quals, segons el plec de prescripcions tècniques, haurien de formar part de l'equipament bàsic. Mostren el seu descontent pel funcionament del menjador, que no aporta un menú adient a l'edat dels comensals, amb aliments no aptes o recomanats, que no segueix les directrius marcades per la Generalitat, i on a més es supera la ràtio del menjador la major part dels dies, una persona per a 20 xiquets i xiquetes, quan la ràtio és de 12, a més de les deficiències en l'equipament del menjador. Existeix una falta de personal si s'atén al que apareix a la concessió. Es parla també d'una convocatòria d'una reunió amb l'alcalde i regidors d'Educació, amb la tècnica de serveis públics i la responsable de la gestió, notificada a les famílies amb un sol dia d'antelació, i mostren el seu malestar a més per la resposta rebuda enfront de les queixes, tant per la gerència de l'escoleta com pels regidors d'Educació, els quals han minimitzat sempre aquestes queixes i els han restat importància. Sol·liciten resposta per escrit, control i supervisió per part de l'Ajuntament i la millora de la gestió en relació a les queixes i les demandes. Som coneixedors que aquesta setmana s'han afanyat a fer algunes millores i algunes intervencions, la qual cosa, evidentment, ens alegra, però no sols a nosaltres, sinó també als usuaris i usuàries. Ara bé, per què s'ha tardat tant? Per què no s'han atès abans les queixes quan eren sabudes per part del regidor i responsable de l'escoleta? Per què no s'ha donat importància a aquestes queixes i s'ha esperat a rebre un escrit per prendre part? Quins mecanismes s'han emprat des de l'inici de la concessió per vigilar que es complisca el contracte que s'establís en el ple de condicions? Quins van ser els criteris que van decidir l'elecció d'aquesta empresa com a adjudicatària? Preguntem també si es van valorar criteris pedagògics en l'elecció, si hi havia entre els membres que van fer la valoració professionals de la docència, quines mesures van a prendre's per millorar aquesta gestió i què pot fer l'Ajuntament enfront d'un incompliment per part de l'empresa adjudicatària. Gràcies. Gràcies, Vicent. Què pot fer l'Ajuntament enfront d'un incompliment per part de l'empresa adjudicatària? Primer n'hi haurà que veure que n'hi ha un incompliment per part de l'empresa adjudicatària. Són moltes les preguntes que em fas, evidentment no te les puc respondre ara. Em comprometré i te les faré arribar per escrit. Vull simplement manifestar-te que fa pocs dies, fa poques setmanes que va haver la reunió ISA i les millores a les que tu fas al·lusió ahir i que insinues, no sé si insinues o ho dius literalment, que potser s'ha fet per aquesta reunió. No s'ha fet per aquesta reunió. Les millores que s'han fet en l'escoleta venen fent-se constantment. Tu, per a fer la compra d'un material, requereix un expedient que és molt més llarg que el temps que ha passat des que s'ha fet la reunió fins ara. No obstant, te contestaré per escrit perquè no sóc incapaç de donar-te la informació al peu de la lletra, inclús entres a parlar de plecs, de condicions i de requisits. Jo ahir no puc donar-te tota la informació.